23.000 espectadors han certificat l'èxit de la segona edició del Festival Internacional del Circ Ciutat de Figueres. La Gala d'Or celebrada dilluns al vespre també ha fet el ple total per veure les 13 actuacions seleccionades i conèixer el nom dels guanyadors. Com l'any passat, s'han lliurat dos primers premis, dos segons i dos tercers. La companyia xinesa Jinan Acrobatics Troupe s'ha endut un dels dos elefants d'or i a més ha estat guardonada amb el premi del públic que ha votat en les diferents funcions del festival. L'altre elefant d'or d'inspiració daliniana, el jurat l'ha concedit a la troupe Yakovec de Rússia amb les seves acrobàcies a cavall. Els segons premis han estat per dos números de trapezi, un el del duet vietnamita Su Hiep i Hoan An. L'altre elefant de plata ha estat per la trapezista russa Yana Serdyukova. Els premis de bronze s'han concedit d'una banda al duo Catalexi de Canadà, especialista en cintes aèries. L'altre tercer premi ha estat per un altre duet, els Funkoholics de Rússia amb els seus exercicis al màstil. Hi ha hagut premi de la crítica per al duo Requiem i el premi de la imatge se l'ha endut el trio Atar. També s'han lliurat 9 premis especials, dels que 3 han estat per la companyia de pallassos xilena Los Caluga i 2 per al còmic dels Estats Units Salsa Langsang. A l'escenari també han rebut el seu reconeixement els voluntaris i l'equip de treballadors de les diferents àrees d'aquest esdeveniment. Han estat uns dies d'activitats intenses i variades repartides per la ciutat, des d'exposicions a diferents espais fins a la Circavila, amb centenars d'escolars disfressats desfilant des de la plaça Catalunya fins a la gran carpa del festival. També els artistes locals hi han tingut protagonisme amb la triple actuació d'Àngela Mieva, Raül Blach i Carlos al Teatre El Jardí. Una bona dosi d'humor i màgia.